Doncs començaré jo amb la presentació. En primer lloc, bona vesprada a tots i totes i benvinguts a aquesta trobada de Cercle Presenta, la primera trobada d'una sèrie que hem volgut començar precisament per poder compartir els materials que coneixeu i poder fer presentacions perquè ens puguin arribar a tothom, no? Bé, en primer lloc, per a aquells que no em coneixeu, jo soc Carme Calduc, que soc membre del grup de formació de Cercle i exlectora, vaig ser lectora de català a les universitats de Cambridge i de Queen Mary al Regne Unit. I ara mateix estic connectada des de Castelló de la Plana. Abans de començar amb la presentació de la nova versió digital de Punt, dels manuals de Punt, volia fer uns petits recordatoris tècnics, d'acord? En primer lloc, us agraïm que tingueu el micròfon desconnectat per no interferir amb la intervenció del nostre ponent. El vídeo, com vulgueu, el podeu tenir connectat o no, és indiferent. I si voleu fer alguna pregunta al llarg de la presentació, podeu utilitzar el xat. Jo estaré pendent del xat i les aniré anotant i en els últims minuts, si no s'han anat resolent al llarg de la presentació, farem les preguntes a l'Albert. I bé, d'això, pel que fa a les qüestions tècniques, per la meva banda, això és tot. I sí, a continuació passaré a presentar-vos l'Albert, Albert Vilagrassa Grandia, el nostre ponent, que és l'autor i coordinador dels manuals de Punt, dels quals parlarem avui mateix. L'Albert és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona i va fer el màster en formació de professors d'espanyol com a llengua estrangera a la Universitat de Barcelona. Ha estat professor de català a l'Escola Oficial d'Idiomes i també professor d'italià a l'Escola d'Idiomes Moderns de la Universitat de Barcelona. És formador de professors en diferents cursos i postgraus organitzats per la Universitat de Barcelona, l'Autònoma de Barcelona, Direcció General de Política Lingüística, Escola Oficial d'Idiomes, el Consorci, entre d'altres. És coautor de diversos articles i estudis de didàctica de la llengua i de materials per a l'aprenentatge del català. Els veus lectures, la gramàtica de la A a la Z, que tots segurament ja coneixeu, i de l'Apunt, que si no el coneixeu avui, espero que l'acabeu de conèixer bé. També autor de manuals d'italià, el Bravissimo i el Dente, i actualment es dedica a la formació de professors i a l'anàlisi i a l'elaboració de material didàctic. És a dir, que tenim entre nosaltres una persona expertíssima pel que fa a l'elaboració de materials i és tot un plaer poder comptar amb ell i amb tot el que ens ha de contar avui. No sé si tothom coneix l'Apunt, però abans d'explicar-vos treballarem amb la plataforma Blink Learning i mentre van arribant i es van connectant la resta de companys, us voldria dir que l'Apunt és el resultat de molts anys d'experiència a l'aula i de molts anys de feina, d'experiència com a elaborador de materials per a l'ensenyament del català. I PAMSA, que és l'editorial que publica, Publicacions de l'Abadia Montserrat, des dels anys 80 ha anat adaptant els materials a les noves propostes metodològiques i a les necessitats dels aprenents. I l'Apunt és un manual nou que es va publicar l'any 2018 i darrere hi ha tot un equip d'experts en l'ensenyament de català en contextos molt diversos, la qual cosa fa que les activitats, les unitats i els temes siguin molt variats i rics. I en tot cas, mentre l'Albert us va explicant el funcionament de la versió digital, veurem també les parts que componen l'Apunt, o sigui que acabareu de comprendre bé quina és l'estructura de les unitats i perquè acabeu de comprendre bé el funcionament del mètode, d'acord? I per la meva banda, jo crec que ja passen 7 minuts de la mitja, o sigui que jo crec que podem donar la paraula a l'Albert perquè comenci a explicar-nos tot això de la plataforma del Blink Learning, com funciona.
D'acord. Moltes gràcies, Carme. Gràcies i benvinguts. Gràcies per ser-hi i participar i compartir aquesta estona amb tots nosaltres. I gràcies també a Cercle per organitzar aquesta trobada virtual i encetar aquestes sessions, aquesta sèrie de sessions de Cercle Presenta. I a tu, Carme, per acompanyar-nos i assistir-me a mi, sobretot tècnicament, que ja veuràs que en tant demanaré ajuda. Us volia comentar també que respecte a això que deia la Carme, quan vam encetar fa 2 anys el projecte de l'Apunt, de fet ja teníem al cap fer tot el material digital interactiu. O sigui, ja va néixer l'Apunt pensant que hi hauria una versió digital perquè volíem fer-la servir a classe presencialment, que poguessin fer-lo servir els alumnes tant en llibre, en paper o en digital, amb tauletes o amb el mòbil o amb ordinadors portàtils, i el professor tingués aquesta eina de poder-lo projectar i utilitzar a classe. El que passa, han passat 2 anys, hem hagut d'anar fent unitats, vosaltres ja ho sabeu, i material, i fent feina i altres coses, i anava quedant allà. I mira, una de les coses bones, potser, d'aquest canvi, d'aquestes circumstàncies que ens ha dut que van arribar al març, doncs potser va ser aquesta, posar fil a l'agulla i començar a pensar que potser era hora de fer el cop de cap i tirar endavant i engegar dur a terme el projecte de digitalitzar tot el material, perquè en aquells moments no sabíem, ens plantejàvem que potser les classes haurien de ser en format a distància, no presencial, i que potser pensàvem que l'Apunt en aquest format podria ser la base de molts, de la majoria de cursos de llengua catalana. I bé, ara sí, comencem la presentació de l'Apunt digital interactiu. Segurament molts de vosaltres teniu molta experiència, molta més experiència que jo, en manuals digitals, interactius, plataformes interactives, en l'ensenyament en línia, a distància, fins i tot alguns de vosaltres sé que heu fet materials també interactius, i espero donar-vos més informació, una eina que us pugui anar bé a classe. Intentaré ser clar i concís, que és difícil perquè explicar una plataforma en digital sense poder dir toca aquí, clica aquí, costa, però intentaré ser concís i clar. I explicar-vos sobretot les funcions bàsiques d'aquesta plataforma de l'Apunt en Blink Learning, potser les més pràctiques, les que ens poden anar més bé. Segurament me'n deixaré algunes, altres les passaré expressament per sobre, així passaré ràpidament, però quan la utilitzeu, segurament, quan utilitzeu la plataforma, veureu que és molt intuïtiva. És una eina que és molt intuïtiva i sobretot molt funcional, que ja podreu comprovar-ho vosaltres mateixos. I ara sí, compartiré la pantalla un altre cop. I entraríem al que és la plataforma. Ho veieu, no? Sí. D'acord, entraríem al que és la pàgina web del Blink Learning i el que hem de fer aquí és registrar-nos, crear un compte o iniciar la sessió si ja teniu el compte fet. Aquí dalt a la dreta som nosaltres, però si feu petit tots els assistents que som aquí, o la meva cara, potser, aquí sota teniu un botonet que diu KIO, però podeu triar les llengües, qualsevol llengua, per poder entrar en aquesta plataforma. Ho dic pels alumnes que potser els és més còmode potser fer-los, depèn de quin nivell, en un altre idioma. I bé, s'ha de crear un compte, ens hem de registrar com ho faríem en qualsevol altra plataforma i podem posar el codi del llibre, o sigui, quan adquirim el llibre en digital, tindrem un codi. Hem de posar el codi aquí, el nostre correu electrònic, nom i cognoms i la contrasenya i registrar-nos. Quan ens registrem, bé, jo com que ja estic registrat, ja em surt directament per iniciar sessió. Si no, vaig directament a iniciar sessió
posem l'email amb el qual ens hem registrat i entrem dintre i iniciem la sessió. Directament entrem al que es diu continguts, al bloc de continguts, on apareixeran els llibres, tots els llibres dels quals tenim la llicència i amb els quals ens hem registrat. Hi ha 4 seccions que tenim aquí dalt, els continguts, alumnes, qualificacions i missatges. Aquests 4 apartats, aquestes 4 seccions, és el que fa el vertebra tota la plataforma. Bé, directament entrem a continguts i a la dreta tenim una barra d'eines amb algunes funcions. La que ens interessa a nosaltres és afegir llibres. Si clico aquí, ens apareixerà una finestra per si volem afegir altres llibres que tenim. Si tenim la llicència d'altres llibres, caldrà introduir aquí la llicència, clicar l'OK i aquí al costat de l'apunt 3 hi apareixeria l'altre llibre del qual tenim la llicència. Les altres són editar per si volem fer altres coses, però de moment el que ens interessa a nosaltres és afegir llibres. Jo ja aquí tenia ja creat i havia entrat amb aquesta llicència. Si no, directament us demanarà altres llicències. O sigui que és una finestreta que va apareixent de tant en tant. Bé, jo tinc la llicència de l'apunt 3, el tenim aquí, i si cliquem a l'icona aquesta de l'ull i entrem per veure com es presenta, quina és la presentació del llibre, de l'apunt. Si entrem, veurem tot a l'esquerra tot l'índex, tot un índex del llibre, que és molt similar a l'índex del llibre de cartassi, o sigui, de paper. Hi ha la introducció, la unitat 0, la unitat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 del llibre de l'alumne. Després, la unitat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 del llibre d'exercicis, les solucions del llibre d'exercicis, la petjada, que és la part cultural, pels que no l'obro per si, és la part cultural que hi ha al final de les unitats del llibre de l'alumne en què es treballa una part cultural. Amb aquest apunt 3 doncs, hem treballat la part de les petjades que hem deixat en els països catalans altres civilitzacions. I què més hi ha? I al final de... Ui, això va lent. I, a més, tenim els crèdits i el llibre del professor. Les transcripcions, perdoneu, del llibre de l'alumne i el llibre d'exercicis i el llibre del professor, també en format digital, us l'obro, on hi ha totes les explicacions del llibre de cada unitat i de cada activitat de cada unitat, amb les solucions i amb explicacions. Això, com veieu, que és tot el contingut de l'apunt 3 en aquest cas. Llibre de l'alumne, llibre d'exercicis, més el llibre del professor. El llibre del professor, quan entreu amb la llicència de professors, el tindreu aquí també afegit. El podríeu també trobar a la pàgina web de l'editorial, que podeu descarregar. Si no, s'inclou també en la llicència del llibre, de qualsevol apunt. Els alumnes, amb la llicència de l'alumne, és l'únic material que no hi tenen accés. Aquest és el que veurem, tot l'índex. Si mirem una unitat per veure què hi ha dintre de cada unitat, si obrim, per exemple, la unitat 4, mireu que aquí ens diu llibre digital. El cliquem i, de fet, us he dit que totes les 9 unitats del llibre de l'alumne no són interactives, són digitalitzades i prou. Perquè, esclar, totes les activitats que estan pensades i es treballen en la unitat del llibre de l'alumne estan pensades en resposta oberta. Moltes són, parla amb el teu company, fes alguna cosa, o sigui, ens fan fer coses i, per tant, les solucions no les podien fer tancades i no podien fer activitats autocorrectives com veurem com són en el llibre d'exercicis. Per tant, en el llibre de l'alumne, les unitats del llibre de l'alumne són el mateix format que podem trobar en el llibre en paper. Les primeres 2 pàgines
que són el punt de partida, on hi ha activitats d'escalfament i activitats en què l'alumne es familiaritza amb els continguts de la unitat, siguin temàtics, lexicals o estructurals, per activar els continguts de bagatges socioculturals i lingüístics. També es presenten les tasques que es treballaran en la unitat. Si coneixeu l'apunt, doncs ja veureu que és el mateix. Després ja aprofito per explicar-vos ràpidament l'estructura. Hi ha 3 dobles pàgines amb el punt 1, punt 2 i punt 3, que és una mica l'eix de la unitat didàctica. Són 3 dobles pàgines en què es presenten i s'analitzen, si es posen en pràctica, tots els continguts lingüístics de cada punt. Passats aquests 3 punts, teòricament l'alumne ha adquirit els continguts necessaris per resoldre la tasca final que es proposa al final de la unitat. Cada punt acaba, com fixeu-vos aquí a la dreta, a baix de tot, amb una tasca intermèdia, que és una mica una prova de resum de tot aquest recorregut de cada punt. Després d'aquests 3 punts, hi ha el punt sociocultural en què es presenten textos amb informacions socioculturals dels països catalans relacionats sempre amb el tema de la unitat. I a la dreta, aquí hi ha unes activitats de comprensió i sobretot per desenvolupar la competència intercultural. Arribem a les següents 2 pàgines, que és el punt de suport, on es resumeix i es presenten tots els continguts gramaticals, lexicals i de fonètica i entonació que s'han treballat a la unitat, i s'acaba la unitat amb el punt d'arribada on es presenten la tasca col·lectiva i la tasca individual, que resum tots els continguts de la unitat, i a més es demana a l'alumne que es faci un balanç, sigui dels objectius que ha assolit durant la unitat i del que és capaç de fer, però també es fa una avaluació del procés de resolució de la tasca i del resultat de la tasca. Bé, els que coneixeu l'apunt i l'heu fullejat o l'heu treballat, doncs veureu que és el mateix format, l'únic digitalitzat. Ens va bé per presentar, per treballar a classe, si volem projectar i fer a classe i fer un treball amb els alumnes presencials. Però a més, aquí dalt, aquí dalt, teniu una barra d'eines que ens permet fer algunes altres funcions i treballar d'una manera més interactiva el que seria treballar-ho amb el llibre en paper. Hi ha el compartir, el llapis, un recalcador, text lliure, afegir nota personal, recursos, mode continu, barra de navegació i cercar paraules. I us ho explicaré ràpidament quines són les funcions que ens permeten fer. Compartir, podem compartir aquesta pàgina amb altres xarxes socials, amb altres aplicacions, si volem compartir el que estem fent a classe. El llapis és si volem guixar alguna paraula, si volem guixar altres paraules perquè ja van dient, o fer el que fa la funció d'un llapis. Totes aquestes es poden esborrar després d'haver fet. El recalcador, com podeu imaginar, és per si volem ressaltar alguna estructura o alguna part de la unitat. Ho vaig borrant, perquè si ja no se'm barrejarà. El text lliure és per si ens permet escriure un text per si volem recordar o si volem afegir, relaciona el títol, si volem afegir alguna altra activitat que els alumnes puguin veure'l. Això és el text lliure, el podem esborrar. Afegir nota personal, aquesta és una funció que crec que és bastant important, que tots l'han fet servir, que ens permet, com fèiem en els llibres en paper, de guixar al costat de l'activitat, apuntar-nos, diguem-ne, la sessió, el recorregut de la classe, allò d'aquesta sessió, abans de fer aquesta activitat, faré això, o relacionar aquesta activitat amb l'explicació així, o recordar de posar
en grup als alumnes, i tots aquells recordatoris, aquelles anotacions que fèiem al llibre de paper o en pòstits, doncs ens permet apuntar-ho aquí, doncs, fer grups, ho veieu, no? Fer grups abans de l'activitat. O, si ens interessa apuntar algun enllaç d'algun vídeo o d'alguna altra activitat que vulguem fer. De fet, és allò que fem de posar els pòstits o de guixar el llibre per recordar quina és l'evolució de les activitats reals quan ens preparem la sessió de classe. Aquest pòstit queda aquí, el puc amagar fent així, quedarà el pòstit, o sigui, aquest requadret aquí, que els alumnes el veuran però no veuran qui ha escrit, en el cas que vulguem projectar aquesta pàgina a classe. Aquestes notes personals queden aquí i llavors, per tant, si faig servir aquest llibre amb un altre grup, sempre hi seran. Fins i tot, si renovo la llicència, quan renovi la llicència del llibre, recuperaré el llibre que havia fet servir. Per tant, totes les guixades i totes les notes personals, etc., que hi hagi afegit en el llibre, les recuperaré. Doncs aquesta és la funció d'afegir nota personal. Els recursos, si obro els recursos, se m'obren tots els recursos d'àudios que té aquesta unitat. En aquesta unitat hi ha 5 comprensions auditives, per tant, puc anar aquí als recursos i anar directament a la pista 23. Clico i aquí sota, crec que ho veieu, no sé si ho sentiu, si compartint la pantalla se sent, però bé, si no, se sentiria o sentiu a la pista. De totes maneres, puc anar a buscar els àudios des d'aquí, però si vaig a les unitats i bé trobo una activitat amb l'auricular, que vol dir que hem d'escoltar algun text, si clico damunt de la pista, aquí sota m'apareix. Ho sentiu, no? D'acord. Doncs, per tant, puc anar per l'activitat a buscar el material auditiu o bé amb aquest recurs. I bé, a l'apunt de moment només té material auditiu, però si hi hagués material de vídeo també apareixeria en aquests recursos. L'altre botonet d'aquí al dalt, el mode continu, ens permet veure pàgina per pàgina la unitat. Pàgina per pàgina la unitat, és veure en lloc de 2 pàgines. La barra de navegació, la clau anglesa, si el cliquem aquí sota les albarques, ens apareix aquesta barra de navegació i la primera funció és miniatura, que és veure les pàgines de tota la unitat per si estem buscant una pàgina en concret o una activitat en concret que podem visualitzar, donar un cop d'ull a tota la unitat. Al costat de veure les pàgines en miniatura hi ha pàgina endavant, pàgina endarrere, aquestes fletxetes, podem dir, posar el número, com sabeu, fer engrandir o empetitir amb el zoom una part que ens interessa potser projectar amb els alumnes i treballar perquè es vegi bé o fer-ho més petit. I la darrera funció, que és cercar paraules, si cliquem, cercar paraules jo crec que és molt útil si volem fer un treball de lèxic, perquè el que fa és buscar una paraula a la unitat. En aquesta unitat de qüestions gramaticals es treballen els quantificadors, per tant, si volguéssim veure aquí a l'esquerra, ho veieu, aquí se m'obre aquesta pantalla, aquesta finestra. Si escric gens, per exemple, per saber quants cops apareix, clico entrar i m'apareix cada cop que apareix gens dins d'aquesta unitat. Per tant, i em remet al lloc on apareix. En el sentit que podem fer un treball de lèxic, de veure, o l'alumne pot fer un treball de lèxic individual,
o amb molts companys, si necessita veure un context en què apareix aquella paraula, sigui des del punt de vista gramatical o fins i tot en aquesta unitat es parla d'esquerrans, doncs si escric la paraula esquerrà, puc anar directament als llocs on apareix la paraula esquerrà clicant damunt de la paraula. Bé, aquestes són el que trobaríem dins de les unitats de l'índex digitalitzat, que seria la introducció, també és digitalitzada, aquí trobaríem l'índex i l'explicació del llibre, del funcionament del llibre. Digue una mica això, obrir-se. No l'obriré, però trobaríem aquí el mateix, amb les funcions que tenim a dalt, per si volem projectar-ho a classe. Doncs les unitats 0, la 1, la 2, la 3, la 4, fins a la 9 del llibre de l'alumne. I després les petjades, que hem vist abans, el resum gramatical també està digitalitzat, o sigui, tots els continguts que podeu trobar que hi ha en el llibre de l'alumne i d'exercicis. Aquí veiem els quantificadors, sempre amb la barra d'eines que tenim a dalt. Bé, ara passem us vull explicar com es presenta els exercicis. Hem vist el llibre de l'alumne, una unitat model del llibre de l'alumne, i a partir d'aquí, on tinc jo aquestes 9 unitats, són les que corresponen a les unitats del llibre d'exercicis. Si n'obrim una, veureu que si entrem a una unitat del llibre d'exercicis, ens dona la possibilitat de veure el llibre d'exercicis en llibre digital i a sota que diu unitat 7, exercicis. Si obrim el llibre digital, doncs serà com veure el llibre, com hem vist amb el llibre a la unitat del llibre de l'alumne, que és el mateix format que té el llibre en paper, o sigui, la mateixa unitat, està obert aquí, en paper. Passant, tinc aquí les mateixes barres que hem vist i que us he comentat amb les unitats del llibre de l'alumne. I també tenim l'altra opció de veure les unitats del llibre d'exercicis, però de manera interactiva, que permet fer els exercicis dins del llibre d'exercicis autocorrectiva, o sigui, de manera autocorrectiva. I bé, anem a provar-ho. Veieu que cada exercici està en una pàgina, i anem passant les pàgines i anem passant els exercicis molt variats, d'arrossegar, de fer matching, de completar, d'escoltar, etc. Quan entreu ja ho podreu anar mirant. I fem una prova de veure què hauríem de fer, com ho veuran els alumnes o com ho veureu vosaltres. Si fem aquest exercici, llegeix les definicions següents i busca el número de paraules. Bé, hem de completar aquestes definicions amb les paraules. Estri de metall, rodó, de poca altura, doncs la paella, i escric dins de cada requadre que em permet recipient que acostuma a ser rodó de terrissa, la cassola, peça que es posa damunt, la tapadora, recipient rodó de terrissa, aquí hi ha el bol, em començo a equivocar, recipient rodó que acostuma a ser de metall, doncs la tassa, i vas esfèric, doncs el got, per exemple. Un cop acabat els exercicis, l'alumne, fixeu-vos que aquí sota teniu 3 informacions. Corregir, reiniciar l'exercici i queden 3 intents. Queden 3 intents vol dir que l'alumne sempre tindrà 3 intents per resoldre l'exercici abans de donar-li la nota. Per exemple, fem-ho pràcticament. Quan he acabat de completar, demano corregir i m'apareix en verd les 3 formes que tinc correctes, en canvi, 3 que tinc en vermell. Llavors, em permet posar-me damunt del que és incorrecte i dir recipient rodó de terrissa, bé, l'olla. I les altres doncs, no me les sé. Torno a demanar corregir. Fixeu-vos que aquí ja només em queda un intent.
doncs la tassa no sé i el got potser és el bol aquí. Poso el bol, demano correcció, em diu que està correcte i, en canvi, la tassa no. L'opció de demanar corregir ja no em surt solució. Si clico solució, em dona la solució. Si dic ocultar, o sigui, puc anar jugant de dir l'error que jo he fet és la tassa i l'error i la paraula correcta era el tassó. A la dreta aquí queden 0 intents, ja n'has fet 3, són els 3 primers intents, i fixa't que aquí dalt de l'exercici em surt una nota que queda registrada al professor i després veurem com queda registrada aquesta nota en el registre de qualificacions del professor. Aquesta nota queda registrada, però si l'alumne després vol iniciar l'exercici, torna a fer l'exercici i el pot tornar a fer. I li tornen a aparèixer els 3 intents. Això funciona amb tots els exercicis. Hi ha 2 maneres de fer exercicis. Un és perquè l'alumne els fa de manera voluntària, perquè el vol practicar i diu faré aquesta, i l'altra manera és que el professor nosaltres els donem uns exercicis com a deures i aquells exercicis s'anomenaran deures que després veureu com funciona. I aquí funciona el mateix, aquest que és d'arrossegar, doncs vaig col·locant les paraules així sense haver-me de llegir el text, faria fins a tot i el mateix. Demanaria corregir, no n'he encertat ni una, ni per casualitat, o sigui que no... Torno a demanar, tampoc ni una. Bé, acabaria demanant la tercera opció, 0 intents, i ja aquí em surt una nota, que és un 0. Demano solucions i em surten les solucions. Els exercicis que tenen un àudio tenen la icona de l'altaveu aquí, per tant, clicant l'altaveu, ho sentiu, se sent s'engega el text auditiu. No sé si ho sentiu, però bé, jo sí que ho sento i ho hauríeu de sentir també vosaltres, per això de compartint la pantalla no sé si se sent. I res, i després ha d'anar fent els exercicis i aquí passaria el mateix. Hi ha exercicis, també us volia comentar, quins altres exercicis? Hi ha altres exercicis que no són tan tancats i que els hem mantingut, els hem deixat, en què l'alumne, ja em centreu algun, aquest no, aquest és A i B, aquest d'aquí. Fixeu-vos que pensa en una situació on puguis fer servir el recurs expressiu, no t'estàs de res i escriu un diàleg. Aquests exercicis el que fa és l'alumne escriure el diàleg i només té un intent perquè només pot fer-ho una vegada i enviar la resposta al professor. Llavors el professor, nosaltres rebríem aquest exercici, però que l'hauríem de corregir nosaltres i puntuar-lo nosaltres en lloc d'automàticament. Doncs, com hem vist amb els altres exercicis, fer-ho de manera automàtica. Aquí dalt també tenim altres, menys els mateixos, les mateixes funcions, aquesta barra, compartir, això és repetir l'activitat, es diu sí, i se'n van totes les activitats, trigarà potser una mica, però em permet tornar a fer totes les activitats, començar-les de nou. El rotulador i el llapis i la... Ja està posant un altre cop, veieu, començaríem de nou. Un altre cop des del començament, el llapis i el recalcador, que ja l'hem vist, la goma d'esborrar. I aquesta nota crec que és molt important pels alumnes, afegir nota personal, que és com aquella nota nostra del pòst-it per recordar, però si la cliquem, aquí a l'alumne li pot anar molt bé, doncs, si veu que ha fet errors o si veu que ha de repassar alguna o relacionar aquell contingut amb una part gramatical, doncs pot afegir-ho aquí i li queda aquí. O sigui, li pot servir com a punts a l'hora que fa els exercicis, tant per resoldre els errors que ha fet o per si vol relacionar uns continguts amb nosaltres.
i fora. I aquest darrere icona, aquest de buscar continguts, us recordeu que amb la unitat del llibre de l'alumne i amb el format digital era per fer cercar, buscar paraules dintre de la unitat. En canvi, aquí en el llibre d'exercicis interactiu, el que permet és buscar continguts en el llibre. Perquè vam veure que potser en aquest moment està fent una activitat de pronoms i vull saber si el pronom u, que m'apareix en quines unitats apareix, si clico, i és que potser va molt lent ara, o què havíem fet aquí, ara apareix el d'abans. I apareix aquí a l'esquerra totes les unitats, els exercicis, i les activitats on apareix aquesta paraula. Per tant, l'alumne pot anar a veure altres exercicis d'aquests continguts. Doncs bé, aquest és molt ràpid potser, però aquest és el format que té les unitats dels llibres d'exercicis. Aquestes 9 unitats del llibre d'exercicis que es podem veure, com he dit, versió digital o versió autocorrectiva interactiva. Si anem enrere, tornem a la primera pantalla que hem obert, on hem entrat en el llibre de l'apunt 3 per veure els continguts. Aquí dalt tenim les altres 3 seccions i anem a veure els alumnes. Ara, si cliquem en els alumnes, el que ens apareixerà són els alumnes que tenim d'aquest curs. Jo ja en tinc 3. He creat una classe, un grup, que es diu Intermedi baix B1, que no sé ben bé què vol dir, però bé, és això. I amb aquests 3 alumnes, Nana Weihuan, Nana Asgar, Joan Khalid Shams, el professor soc jo, i els continguts és l'apunt 3. Aquí dalt teniu el perfil del professor, que el podeu retocar i afegir-hi coses. Llavors, els alumnes, quan vosaltres entreu aquí, com que segurament no tindreu encara alumnes, el que haureu de fer és crear un grup de classe. Automàticament, com que ara ja hi ha aquests 3 alumnes, però si no, automàticament us apareixerà aquí a la dreta, veieu aquesta barra d'eines que diu nova classe. Com que jo ja tinc una classe feta, ara em diu si em vull crear-ne una altra. Si vosaltres no teniu cap classe feta, automàticament us apareixerà aquesta finestra amb aquesta informació. Crear una nova classe. Per tant, hem de generar un codi per a aquesta classe perquè els alumnes hi puguin accedir. Es pot fer manualment o traslladar, si ja tenim una classe feta des de Google Classroom o bé des del Microsoft Teams, doncs traslladar-los. No us ho faig ara perquè no tinc cap grup, però sí que voldria ensenyar-vos com es genera el codi, que és el que normalment farem, generar codis amb un grup nou. Clicarem generar codis i se'ns obrirà aquesta finestra. Aquesta finestra ens demana el nivell, i se'ns desplegarà una pestanya on hi ha molts cursos i podem triar, podem escriure el que nosaltres vulguem fer. Poso, no sé, qualsevol segon de batxillerat, per exemple. La lletra B, perquè tinc 2 grups de batxillerat, i l'assignatura també se'ns pot desplegar tota l'assignatura. Posem català, llengua catalana, i accepto. Ara estic creant una nova classe. Accepto i se'm generarà, ho veieu, no? Se'm generarà aquest codi, el CL, que és la classe, i un número, 94 77 722253. Aquest codi és el que hem d'enviar, hem de donar als alumnes perquè puguin accedir a la nostra classe. Els alumnes compraran la llicència del llibre, tindran la llicència, però després els demanarà, un cop entrin la llicència, com a alumnes, els demanarà escriu el codi de la classe i entraran a través d'aquest codi. Fixeu-vos que jo com a professor, ara estem en el perfil del professor, he creat aquest codi de la classe que haig de donar, com us dic, als alumnes i em surt aquest missatge d'aquí dalt. Aquesta classe no té cap contingut assignat. Llavors,
hem d'assignar, hem de relacionar aquesta classe que hem creat, aquest grup, fixeu-vos, segon batxillerat B, llengua catalana, i hem d'assignar un contingut, un llibre. Ja clicant allà, de seguida ens surt els llibres. Jo només tinc l'apunt 3, però si en tingués més em sortirien tots els llibres. Clicaria sobre l'apunt, faria l'OK i em crearia, aquí veieu, que és tot fals, em crearia el llibre. Els continguts, ja el tinc aquí, se m'ha creat el contingut, el professor soc jo, i ara em falten els alumnes que aniran entrant a mesura que es vagin introduint el codi de la classe, aniran entrant. Si vaig al grup que ja tenia entrat, cada alumne us anirà apareixent aquests alumnes que van entrant amb el codi amb un rosat, amb un fons de color rosat. Llavors cliques al damunt i es torna en verd, vull dir, els acceptes. Heu d'acceptar tots els alumnes que us vagin entrant. En el grup que hem creat nou, en aquest de llengua segon de batxillerat, etc. I el meu que ja tenia creat. De les funcions que tenim aquí a la dreta, hem anat directament a la nova classe. I hem vist l'exemple de com es creen noves classes. A sota puc esborrar la classe. No la vull esborrar. Vull esborrar, per exemple, aquesta que hem creat. El segon de batxillerat B, llengua catalana. Si vull esborrar la classe, clico aquí, d'acord, i se m'esborrarà i em quedaré només amb l'intermedi baix, veieu que era el que ja tenia. Aquestes són, doncs, nova classe, el botonet de nova classe i esborrar classe. Aquí sota veure pares, no sé com... Bé, hi ha aquesta funció per si voleu veure els pares, hauríem també d'entrar i tot això, però no ho explicaré ara. Editar classe, que vol dir si vull canviar algun nom o vull esborrar algun alumne del grup que tinc. I després aquestes dues icones d'aquí dalt, que és els missatges i crear deures. I anem per pams. Anem primer a veure els missatges. Missatges és la missatgeria normal. Clico i se m'obre aquesta finestra i per a tota la classe un missatge, puc escriure un missatge, puc afegir-hi un fitxer adjunt, clico l'OK i anirien a tots enviaria un missatge a tots els alumnes. També puc enviar només un missatge a aquests dos alumnes clicant al damunt de cada alumne. Llavors, si jo clico en Calim, ja clico missatge, Calit Chance, i podria escriure el missatge directament a ell. Això és el que fa missatges. I l'altre, crear deures, que és l'important. Crec que és una funció que no es pot anar de meravella. Si jo clico crear deures, clico aquí, i m'apareix aquesta finestra. Crear deures vol dir que jo poso deures, encomano deures perquè facin els alumnes de manera així, virtual, sense ser presencials, que s'ho puc enviar des de casa i treballar i ells ho reben i ja està. Llavors, provem-ho. Em demana un títol del deure, posaré lèxic d'animals, per exemple, d'animals. Puc fer una descripció, puc posar la data que vull que límit per dilluns 14, tenen fins al dilluns 14 per entregar-me, per fer aquests exercicis, i a les 21 hores, demanar hora. Llavors aquí sota tinc 3 pestanyes. La selecció d'exercicis vol dir que jo crearé deures a partir dels exercicis del llibre de l'apunt. I fixeu-vos, aquí sota em surt el tema. Si jo obro la finestreta de la pestanya del tema, em surten tot l'índex que havíem vist abans i me'n vaig amb el d'exercicis. El lèxic d'animals es treballa a la unitat 1 de l'apunt 3. Clico, ja tinc el tema unitat 1 exercicis, però vull saber quines activitats, quins exercicis del llibre d'exercicis. Aquí filtrar activitats, si faig un cerca, clico cerca, i m'apareixen tots els exercicis del llibre d'exercicis de la unitat 1 de l'apunt 3. Llavors,
o tinc molt bona memòria i recordo, o a través mitjançant, si llegeixo els enunciats me'n recordo de quina activitat, de quin exercici és, o bé aquí al costat de cada exercici hi ha un ull, si clico l'ull se m'obre l'exercici, per tant puc recordar quin és l'exercici, quasi si aquest sí que aquest és l'exercici que m'interessa i el que faig és clicar en l'exercici aquest, també el número complet, els mots encreuats perquè sé que i el número 3. O sigui, l'1, el 2 i el 3 els encomano els poso com a exercicis, com a deures, perquè els alumnes el facin. He triat el títol, la descripció, podria dir, feu-me això i podria fer una descripció, data límit i les hores, i clico. Dono l'ok, o sigui, faig l'ok, i s'han enviat correctament els deures. L'alumne rebrà un missatge dient, professor, l'Albert et diu que facis aquests 3 exercicis, tens fins al dia 14 de setembre, fins a les 9 del vespre per fer-los. Podem fer el mateix, tanco, és aquesta, crear deures. Torno a obrir, podria tornar a crear més deures, però enllaçant alguna cosa del llibre digital de l'Apunt, o bé aquest fitxer entregable podria ser uns deures que van relacionats amb l'Apunt, però que no hi ha un exercici de l'Apunt, que podria ser descripció, el títol, un títol, l'animal que t'agrada més. Podríem fer una descripció, podríem donar data fins al 14, tens temps fins a les 8 del vespre, i la descripció. Descriu l'animal que t'agrada més, etc. O fes-ho per escrit, fes-ho per oral, i ok, i envio aquests deures als alumnes. S'han enviat correctament els deures. Després ja veurem on va parar tot això. Doncs això és crear deures. Això ens va molt bé perquè ens estalvia molt de temps a l'hora de dir quins deures fer i quins no, i l'alumne ho rep. Això pel que fa als alumnes. Sí, els alumnes, si em deixava veure la fitxa dels alumnes, si cliquem damunt de veure la fitxa, veurem l'evolució gràfica d'aquell alumne, del progrés dels alumnes, del progrés de les activitats que ha fet i dels deures que fa. Podem mirar per unitats, per temes, ens apareix aquí tot l'índex del llibre de l'Apunt i amb la nota. Puc obrir i dir la unitat 1 d'exercicis, ha fet aquell exercici i puc escriure un comentari. Veiem que encara no ha completat tots els exercicis de la unitat 1. Doncs això. O també per deures, que són els deures que he demanat que facin. Ja els tenim aquí. Això és on podem anar a veure el que ens dona la informació de la fitxa. Això és pel que fa als alumnes. Si anem a la part de qualificacions, que és una altra funció del Blink Learning, de l'Apunt en Blink Learning, que crec que és molt útil, ens obre aquesta pantalla. Hem anat a qualificacions, ens obre aquesta pantalla. Crec que és important que us expliqui els altres exàmens i coneixements, aquests avui no, però exercicis i deures, aquests 2 conceptes, perquè la plataforma entén com a exercicis tots els exercicis que l'alumne fa de manera voluntària, que no li encarregues tu. I, en canvi, deures són tots els exercicis que el professor mana que faci l'alumne com obligatoris. I aquesta pantalla, la primera, quan entrem a qualificacions, ens apareix aquesta finestra on veiem la mitjana de la classe, que és un 1,7, i la mitjana, amb aquestes rodones, de cada alumne. I aquí
veiem tots els exercicis, bé, tot l'índex del llibre, de l'apunt, i si anem passant arribarem als exercicis i veurem quins són els exercicis que ha fet de manera voluntària l'alumne i de manera obligatòria. O sigui, aquí fa la suma, fa la mitjana de tots els exercicis i per això els pobres tenen tan poca nota perquè no els han fet tots, per tant fa la mitjana de tots els exercicis. Si cliquem damunt de, no sé, la unitat, si fixeu-vos aquí la unitat 7 d'exercicis, que hi ha una exclamació, vol dir que hi ha un exercici que és que el professor ha de corregir, que és aquell de descriure un diàleg amb l'expressió, quina expressió era, que no t'estàs de res. Ens recorda això. Si cliquem aquí, ens apareix la unitat 7 d'exercicis. Si cliquem amb el més, ens apareix tots els exercicis de la unitat 7, podem anar mirant, i ens dona aquesta informació. Clar, un cop d'ull podem veure la nota, un 8,3, un 10, un 10, un 10, aquest ho ha fet molt bé, l'Anna Esgargi ho ha fet més aviat malament, i si cliquem damunt de l'exercici de la nota, cliquem al damunt, el que ens fa és remetre'ns a l'exercici. Va una mica lent. Ara s'obre. Ens remet a l'exercici. Recordeu que hem fet aquest de tret un 0 i podem veure quins són els errors que ha fet. Podem veure en un altre que tingui millor nota. Aquí dalt ens diu quin tipus d'exercici és. Si mirem aquesta persona, aquest alumne, ha fet aquests exercicis, n'ha encertat... Aquest no, perdoneu. Bé, ens diu això, ens dona aquesta informació. Va una mica lent. I bé, el que us volia comentar era l'exercici aquell que us he dit de l'exclamació, aviam si el trobo, aquest. Aquest és d'escriptura, hi ha una P, vol dir professor, que l'hem de corregir. Si clico, m'apareixerà l'exercici amb el diàleg que ha escrit l'alumne, i aquí hi ha una P, que vol dir que he de marcar la nota. Puc posar la nota i un comentari. Ho ha fet molt bé i ho ha fet molt bé. I ja em surt la nota. Òbviament la nota global augmenta perquè ja li he posat la nota. Tanco i així puc fer-ho amb tots els... Amb els altres exercicis també, si clico aquest, que s'ha equivocat aquí, doncs el mateix. Jo des d'aquí puc o modificar la nota i fer-li algun comentari, alerta amb alguna cosa i repassa o torna-ho a fer. Aquí, la nota global, també puc posar comentaris i canviar la nota global de la unitat. Bé, això és la pantalla que veiem quan obrim qualificacions. A la finestra que veiem. Ens veiem aquí estan buits perquè els alumnes aquests, com que són ficticis, no han fet els exercicis. Aquesta nota, com us he dit, és la mitjana de tots els exercicis del llibre d'exercicis i de tots els exercicis que han fet aquells que nosaltres diem deures, que els recomanem que facin obligatòriament, més els exercicis que no tenen qualificació perquè els fan de manera voluntària. Fixeu-vos aquí que incloure exercicis sense qualificació. Si jo clico aquí, ara ja no incloc els exercicis sense qualificació i, per tant, han augmentat la mitjana de cada alumne. Aquí al costat tenim deures, que és l'altre concepte. Si clico deures, m'apareix la mateixa finestra, però només amb els deures que jo he encomanat que faci l'alumne. Fixeu-vos que aquest primer
exercici, aquesta primera columna, és el lèxic d'animals que he demanat quan he fet com a prova i l'animal que t'agrada més, apareixen aquí, i llavors altres deures que han anat fent els alumnes. I el mateix que fèiem com abans, jo clico aquí, a poc a poc m'envia a l'exercici que ha fet l'alumne i ens permet veure quins errors ha comès exactament i la puntuació que ha fet, amb quins intents. És una informació, crec, molt important pel professor i un estalvi de feina. I aquesta barra d'eines que teníem aquí a la dreta, bé, editar és per si vull anul·lar algun deure que he fet. Editar notes vol dir que si les vull canviar directament des d'aquí. I aquest stick és per si vull dir, escolteu, els deures que heu fet l'heu fet molt malament i vull fer veure o que tothom l'ha fet molt bé, però no vull ensenyar el número o la quantificació que hi ha clicant. Espereu, aquí no, és amb el d'exercicis, us ensenyaré. Clicant aquest stick el que fa és convertir les notes numèriques en stick. Llavors veuran en verd si està bé i en vermell si està malament. Obrir-ho. I ara sí. Vaig a buscar les notes perquè ho vegeu. Aquí, si faig així, clico. En lloc de números m'apareix l'stick. Aquí. I aquesta darrera funció, que és descarregar Excel, que podem descarregar totes les notes en una pàgina Excel i així les podem tenir desades en qualsevol, on vulguem. Podeu veure que amb aquesta funció, doncs, francament, bé, i amb l'evolució que hem vist dels alumnes, quan clicàvem als alumnes, ara potser entendreu millor, si ens anem als alumnes i clicàvem veure la fitxa, podíem, alumne per alumne, ens n'anàvem als exercicis que l'alumne havia fet, ens donava la nota, podíem deixar comentaris, podíem veure l'evolució gràfica del seu aprenentatge. Per tant, crec que és bé, que ens estalvia molta feina a l'hora de fer les correccions dels exercicis. Sabeu que a mi em passava que feia fer exercicis i l'endemà els posava en grups perquè corregissin i controlessin i comparessin els resultats. Ben bé a vegades no sabies qui l'havia fet, qui no l'havia fet, els que no l'havien fet doncs feien aquells moments. A vegades també no s'atrevien a dir els errors que havien comès. En canvi, així ens permet fer de gran germà i controlar tots els errors que fan i tots els encerts, sobretot, que fan els alumnes, si el fan o no el fan, i bé, tota la feina de correcció a la classe i tenir tota aquesta informació ens permet després proposar activitats per esmenar si cal aprofundir algun aspecte lingüístic o algun aspecte que hem vist que han tingut més dificultat. I fer una correcció amb el grup classe només d'aquella activitat que cal fer. Bé, i això són les qualificacions i la darrera secció és missatges, que si cliquem missatges ens apareix aquesta d'enviar missatges. Destinataris, podem demanar tota la classe o escrivint, doncs ens apareix els destinataris que volem, escrivim el missatge i després ens permet d'adjuntar una activitat. Clicant aquí ens n'anem a les activitats, clicant aquí adjuntar arxiu o adjuntar un enllaç i enviem el missatge a l'alumne o als alumnes. El que ens va bé també, la funció de missatgeria és molt pràctica perquè el que fa és ens fa de registre de tots els missatges que hem enviat. I, per exemple, fixeu-vos l'últim missatge que he enviat és el que, com veurien els alumnes, el missatge, el teu professor Albert t'ha posat deures, connecta't per realitzar aquests exercicis. I és l'animal que t'agrada més, fes exercicis, clicarien aquí i podríem fer
podríem fer-ho per enviar-me'l a mi. O aquí el teu professor t'ha posat deures, si cliquem en els deures podem veure quins són els exercicis, l'1 i el 2. Aquests dos exercicis vaig encomanar que fessin. Per tant, tenim una relació amb un registre de totes les activitats que hem demanat fer. Que estava vigent a Europa, a Madrid, es pot canviar i podem posar les ciutats que no havia hagut de canviar-ho. Podem posar l'horari de diferents ciutats. I l'altra part del missatge és l'enquesta. L'enquesta és una altra funció que crec que és bastant pràctica i important perquè podem fer enquestes als alumnes i podem demanar-los qualsevol cosa referent a activitats, a funcionament de classe, al progrés d'alguna cosa o coses extra de classes. Doncs podríem demanar no sé quina activitat t'ha agradat més avui. Ens permet doncs, el títol de l'enquesta, posar un títol de l'enquesta, activitat o el que sigui, i després opcions, doncs la comprensió escrita, la comprensió oral, podem afegir altres opcions, el treball en grup, podem afegir altres, la reflexió lingüística, etc. Ho enviaríem, clar, hem de seleccionar, això és la selecció, destinataris, perdó, m'he equivocat aquí. Quina activitat t'ha agradat? Més els destinataris, li enviem a la... Bé, ens demanaríem aquí, a la Huengai, o directament als alumnes, a la Juan, per exemple, a tots els alumnes, i podem afegir també, adjuntar una activitat, adjuntar un arxiu o un enllaç, i enviaríem, ens quedaria aquí, i l'únic que faria els alumnes és anar votant i anar dient. Aquí en tenia un ja que vaig passar, de dificultat de l'exercici, fàcil, difícil, molt fàcil, molt difícil, i ens representaria quedaria representat d'aquesta manera. Bé, aquestes són doncs, les funcions, ràpidament, de tota la plataforma de l'apunt del Blink Learning. N'hi ha més, però així per sobre crec que són les bàsiques i, com veieu, són molt intuïtives i són molt fàcils. Si es pot gestionar la classe des d'aquí dins, ens estalvia molta feina, crec, i crec que és una eina que ens pot ser útil, i us dic, molt intuïtiva, molt lineal i molt fàcil. Bé, i de moment res posa pel que fa a la Cluenda, a la plataforma. El que sí que... Bé, espero que no us hagi atabalat, no veig les cares. Aviam, deixaré de compartir. Després tornaré a compartir una altra cosa, però bé, o compartiré una altra... Aviam si surto d'aquí. El que sí que us volia comentar era que, bé, potser hi ha tota molta informació i us he atabalat, però crec que no... Bé, un cop hi entreu, podreu veure que és molt fàcil, no us espanteu. Això dona a veure les cares, allò que us deia, no sé si feu cara d'ajuda, què és tot això, però no és gens difícil. A més, aquesta presentació la trobareu, com ha dit la Carme, penjada en el Cercle, en la pàgina web de Cercle, i també en el YouTube de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. A més, el Blink Learning té molts vídeos
tutorials per qualsevol aspecte i un correu electrònic que es titula Help, que es diu Help Blink Learning, on pots escriure i demanar, escolta, vull muntar una classe, ara no me'n surto, i et contesten. Volia, abans de... Veieu? Sí, crec que estem en pantalla. Volia comentar-vos tot el material que Publicacions de la Via de Montserrat ha fet digital. A part de la punt 1, a punt 2 i a punt 3, que és el que hem vist avui com a exemple, on els exercicis, a més, són interactius i autocorrectius, hi ha el Veus 1, el Veus 2 i el Veus 3 digital, amb aquesta barra d'eines i aquestes funcions que té per si treballeu amb l'apunt. I després també hem digitalitzat la col·lecció de novel·les, de les 10 novel·les de lectura graduada, que suposo que ja deveu conèixer, que són aquestes lectures en què va per nivells, en què autors catalans han fet aquesta novel·la expressament, o sigui, amb els continguts de cada nivell, donant-los els continguts, i que podeu estan digitalitzats, i també hi ha l'àudio perquè l'alumne pugui escoltar, pugui sentir tota la narració. Bé, qüestions pràctiques. Amago això o obro aquest. Qüestions pràctiques, això, per de moment la llicència és de 14 mesos, o sigui, quan compreu la llicència, a partir del dia que l'activeu, la tindreu activada durant 14 mesos, a 43 €, i inclou el llibre de l'alumne, el llibre d'exercicis i també el llibre del professor, pel que fa a la llicència per professors, i la llicència d'alumnes inclou el llibre de l'alumne i el llibre d'exercicis amb els exercicis interactius. Podeu anar directament a la PAMSA, a la pàgina web de PAMSA, crec que la tinc aquí obert, aquí, sí, i podeu adquirir-la des d'aquí. Crec que triguen 24 hores a donar-vos la llicència, o si és el mateix dia us enviaran la llicència, i per qualsevol dubte podeu, doncs, aquí a apunt@pamsa.cat podeu escriure i per si teniu dubtes, podeu, en el cas que tingueu un grup d'alumnes que vulguin comprar, que vulgueu fer servir això, escriviu a l'apunt perquè potser us poden fer alguna promoció o un preu especial. Ara no sé si m'estic posant amb camisa d'11 barres, però podeu escriure en aquest correu a l'apunt@pamsa.cat o bé entrar directament a la pàgina web de l'editorial. I crec que ja està. No sé si m'he deixat coses, segurament que sí. Però bé, ara torno a compartir desconnecto la compartició de pantalles, potser, i així podem tornar a la connexió amb la Carme per si hi ha preguntes i deixem un espai per si voleu demanar-me alguna informació. Doncs, Albert, moltes gràcies per la presentació. La veritat és que sí, que és cert, és molt intuïtiu, cosa que, bé, és bona senyal perquè no fa por posar-se... Una cosa que m'he deixat de tècnica, que no ho havia apuntat, és que també buscàvem, quan vam estar mirant això de buscar un tipus d'una plataforma que funcionés, el Blink Learning funciona en línia i quan estàs desconnectat també. Sense connexió també funciona. L'únic que fa que l'alumne pot anar fent els exercicis sense connexió, quan es connecti, la nota li passarà directament al registre del professor, que era una cosa que volíem, que no havíem d'estar connectats sempre per fer servir el material, per fer els exercicis. I també funciona, l'altra cosa tècnica, sigui en qualsevol sistema, amb qualsevol operatiu, amb tauleta, amb ordinador i amb mòbil, perquè hi havia alguns alumnes d'alguns centres que m'havien dit que utilitzaven, no tenien ordinador, però podien fer servir el mòbil per treballar i fer els exercicis. Doncs amb el Blink Learning sí que funciona també amb aquests dispositius. I ja està. Només era això, perdona. Doncs no, ara sí que passem. Hi ha un parell de preguntes. La primera que formula la Montserrat Varela ens preguntava ara mateix si el llibre digital es pot baixar en PDF també. Crec que no.
Jo el demanaré, però crec que no es pot baixar. Es pot baixar, és que de fet és un PDF penjat allà. Però potser es pot descarregar de la plataforma de Blink Learning. Crec que està per no descarregar els llibres en PDFs. Crec que no... Ho demanaré o podeu escriure... Sí, per qüestions de llicència, crec que el Blink Learning pots fer, sí, captures de pantalla, sí, però no baixar-lo en PDF. Val. I el que pregunta també relacionat amb això, la Montse, és que com es treballa offline, com es treballa sense la connexió a internet? Clar, llavors la desconnexió, clar, si no treballes en línia, llavors l'únic que pot fer és que l'alumne pot treballar a cases els exercicis, o tot, perquè pot funcionar sense en línia, i llavors esperar que el dia que et connectis o les hores que es treballa no presencials o en línia, connectar-te i fer altres coses. Clar, no està pensat, quan vam programar de fer aquesta versió, era per fer-ho servir també, calculant que les classes fossin presencials, que el professor tingués aquest material per projectar-lo a classe i fer-lo presencial i que l'alumne, paral·lelament, pogués fer tots aquests exercicis en línia o sense fora de línia a casa. Per tant, entenc que aquest material es pot fer servir si fas classes en línia, doncs compartint pantalla o compartint aquest registre de notes i d'informació que t'ofereix aquesta plataforma. Però fent servir, òbviament, altres plataformes com pot ser ara el Zoom o altra plataforma per treballar en línia. Exacte. Jo el que entenc és que es pot treballar i es poden editar les activitats, però no s'actualitzarà el registre que has fet aquella activitat fins que no et connectis. Fins que no et connectis, sí. Però queda registrat. Vull dir que la gràcia és aquesta, que l'alumne pot anar fent exercicis i el dia que es connecti, aquells exercicis automàticament quedaran registrats. Molt bé. Després també teníem una pregunta que havia fet també la Montse Varela a l'inici, que ella té el llibre ja físicament, però no hi ha cap còdic, perquè clar, tot això està acabat de sortir del forn. Llavors, la pregunta que potser interessa a molta gent que ja té el manual actualment és com pot ampliar el manual per obtenir la llicència per poder treballar també a través de Blink Learning, o si han de comprar una llicència nova, que això implica nous manuals físics. Clar, són com dos productes separats, el paper i en digital. Clar, nosaltres pensàvem fer-ho amb més temps, sense trobar-nos en aquestes circumstàncies i de cop que aparegués l'apunt 3 en paper i paral·lelament a l'apunt tot en digital. Si us heu comprat el llibre en paper, si teniu un grup, podeu escriure l'apunt, escriviu a l'editorial, aviam si us poden convalidar, diguem-ne, el llibre en paper amb una llicència del llibre en digital. Però serà, m'imagino, unes circumstàncies momentànies, transitòries d'aquests mesos o d'aquest curs que ha sigut tot una mica de dalt a baix i haurem de fer això. O sigui que no sabíem que apareixeria, que havíem de córrer tant i no poder avisar als professors que apareixeria el llibre en digital. Per tant, escriviu en el.pamsa.cat, comenteu, aviam si des de l'editorial us poden donar una llicència per fer servir, ja que heu comprat el llibre i ja que teniu el paper i si voleu provar-ho de fer servir en digital. Molt bé. Després, la Mireia Pedrol feia una pregunta relacionada amb el tema de la missatgeria i dels deures, de tots aquests avisos, si arriben a la missatgeria de la plataforma o si arriben al correu electrònic de l'alumne. Arriba a la missatgeria tancada d'allà, però també arriben al correu electrònic amb el qual l'alumne s'ha registrat. Molt bé. Sí, a tots dos, sí. D'acord. Després també teníem una altra pregunta que era pel que feia al preu
si era el mateix preu per alumnat i professorat i si també la llicència dels 14 mesos és tan sols per un llibre, per exemple, per l'apunt 1, o si és per una llicència per la plataforma que et dona accés a tots els apunts tots. que hi ha. No, la llicència és per 14 mesos per nivell, diguem-ne. O sigui, si voleu l'apunt, o sigui, si vull treballar amb els meus alumnes a l'apunt 1, hauria de demanar la llicència per l'apunt 1, on s'inclouria el llibre d'exercicis, el llibre de l'alumne, el professor, i el llibre del professor si compro la llicència del llibre del professor. Però són llicències separades per com faríem ara comprant el llibre físic. I el mateix preu és el mateix per l'alumne que pel professor. Llavors, però l'accés a la plataforma de 14 mesos és també pel llibre del professor, també té aquest límit? No el podem, per exemple, si el fem servir durant diversos cursos acadèmics, hem de renovar la llicència cada vegada? Heu de renovar, sí, de moment s'ha de renovar la llicència cada temporada. M'imagino que l'editorial, com que és tot tan nou, mirarà si hi ha professors que cada any el fan servir, depèn, potser hi haurà alguna manera espero de trobar una solució o una solució més econòmica. Perquè jo entenc que, clar, amb el paper sempre et queda el paper, en canvi aquí al cap de 14 mesos, però sí, era l'única cosa que ens oferia el Blink Learning. Bé, i moltes altres plataformes que donen la llicència per un determinat temps i quan s'acaba, s'acaba. I després has de tornar, diguem-ne, a adquirir el producte. Sí, ara l'Anna acaba de fer el comentari que funciona així en moltes editorials, que cada any s'ha de renovar i s'ha de tornar a pagar. Perquè és una cosa que vaig demanar, de dir, llavors, a part dels diners, em preocupava de dir, i llavors si renovo la llicència, què passarà amb tots els apunts que jo tinc escrits en el llibre? Per mi com a professora que diu, ostres, he anat afegint-hi enllaços, vídeos, apunts, recordatoris, i sí, si renoves la llicència amb el teu correu electrònic, el mateix, el que fas és recuperar aquell llibre que ja tenies guixat i amb aquests pòstits i amb aquestes informacions, això sí. Però un cop passada els 14 mesos, has de renovar la llicència. Molt bé. Però és per PAC, Tenim un parell de preguntes més, a veure si podem respondre-les ràpid i anem tancant perquè ja ens passem una mica de l'hora, d'acord? Llavors, la Clara Maragall preguntava que si podríem filtrar l'accés dels alumnes a alguns exercicis, per exemple, perquè no els tinguéssim tots disponibles a l'hora i que no els facin tots a l'hora, que els poguéssim anar pautant. No, perquè el que fa l'alumne és com si vas a classe i li estripéssim les pàgines del llibre d'exercicis de l'alumne i li anéssim donant. Clar, l'alumne compra el llibre. Llavors no permet que l'alumne no tingui accés a allò que ha comprat. No. Què passa? Crec que és com amb el llibre d'exercicis pots arribar a un acord de dir no, feu més exercicis o... Exacte. No, i la Lara Toro feia una pregunta molt semblant, que si es podria habilitar la modalitat de tenir accés per a alumnes només a una part del llibre. I ho deia pensant en els cursos del Consorci. Sí, això també va... Però, clar, en un primer moment ho hem fet tot perquè tocava fer-ho tot i ja veurem quines altres modalitats hi pot haver de llicències. Suposo que ara l'editorial veurem com funciona i decidiran fer altres modalitats. També, jo entenc això, però també en teníem com per mi és un pack. O sigui, l'apunt, el mètode dels llibres és llibre de l'alumne i llibre d'exercicis. Per tant, els vam ajuntar tots perquè calcular, per mi se'm fa em costa pensar que només l'alumne tingui una part del llibre de tot el compendi, de tot el material. Però sí que és veritat que potser més endavant hi haurà altres llicències per llibre d'exercicis, no sé. Però de moment no, perquè acaba de sortir del forn, ha sigut una feina bestial i crec que de moment funcionarem així. Molt bé. D'acord, doncs abans de donar per tancada aquesta sessió, voldria parlar-vos molt breument de Cercle, aquelles persones que
que no coneixen, a veure si la trobo, la pàgina. On estàs? A veure, que em tocarà tancar-ho tot. Val. Doncs no sé si bé, hi ha moltes persones aquí que sou socis de Cercle. Els que no coneixeu l'associació, som la Societat d'Ensenyament i Recerca del Català com a Llengua Estrangera. Aquesta és la nostra pàgina web, cercle.cat. Entre les coses, bé, aquí tindreu tota la informació de en quin propòsit vam néixer com a societat i també molt important les activitats que fem i de quina manera podeu col·laborar amb nosaltres si us interessa i com us podeu fer socis si voleu també contribuir a que aquesta associació doncs vagi més endavant i puguem continuar fent totes les coses que tenim ganes de fer. Aquí teniu tota la informació. Per qualsevol dubte, info@cercle.cat, les quotes de socis amb els descomptes si s'escau i la quota de socis protectors si formeu part d'una institució que vol donar suport en nom de la institució. I aquí teniu el formulari d'afiliació. Però a banda d'això, el que ens interessa donar-vos a conèixer ara mateix són les diferents activitats que estan obertes al públic en general, que són els seminaris en línia, les tertúlies didàctiques, en què simplement ens trobem i tots els professors i professores debatim al voltant d'un tema que ens interessa. La sèrie Cercle Presenta, que és la que hem iniciat avui amb la presentació dels materials de punt i que us convido a que si teniu materials que coneixeu, que feu servir, que us funcionen molt bé i en voleu fer una presentació perquè tots les puguem conèixer, doncs que ens escrigueu un correu a formació@cercle.cat i ens feu una proposta i de seguida posarem la maquinària en marxa per poder fer aquesta presentació. A banda d'això, les jornades i congressos, enguany tenim en marxa les segones jornades internacionals de didàctica del valencià com a L2. L'any passat les vam fer a València. Enguany havien de ser físicament a la Universitat d'Alacant, però per motius obvis vam decidir fer-les en línia. I els temes funcionaran al voltant de dos grans blocs temàtics, que són el treball de l'oralitat i de la didàctica en línia. I els dies seran 23 i 24, 30 i 31 d'octubre. 23 i 30 són divendres a la tarda i 24 i 31 són dissabtes al matí. D'acord? Podeu trobar tota la informació aquí i us podeu inscriure ja. Des de l'1 de setembre ja estan obertes les inscripcions. Per al personal, per a la gent que és professors del País Valencià, podeu obtenir un certificat d'assistència perquè són jornades que organitzem conjuntament amb el CEFIRE específic de plurilingüisme. I bé, això és tot per la meva banda. Si teniu qualsevol altra pregunta en relació a les jornades o en relació a qualsevol activitat que fem o a info@cercle.cat o a formació@cercle.cat si es tracta d'un tema més específic de les jornades, dels seminaris, etc. També anunciar-vos que està a punt de sortir la revista de Cercle, la Recercle. El primer número sortirà ben aviat. Si voleu, trobareu la informació a la pàgina web. I també us animem a que si també teniu idees d'articles i coses que voleu compartir en aquesta revista, que també us poseu en contacte amb el grup de revista per poder enviar aquestes propostes i aquests articles. Per la meva banda, això és tot i simplement donar-vos a tots molts ànims pel curs acadèmic que comença i
i esperem que tot vagi molt bé i si no seguirem veient-nos a través de la pantalla. Molt bé, ja veig que moltíssimes gràcies. la gent saluda. Ei, Ariana, hola, moltes gràcies. Hola, Albert, moltes gràcies a tu. Ara us vaig veient. Deixarem obert uns minuts perquè la gent pugui dir adéu, si algú vol dir adéu, si algú vol dir alguna cosa, però d'aquí a poquet tancarem ja la sessió, d'acord? Sí. Adéu i gràcies, Albert. A vosaltres per aguantar. Crec que he anat massa de pressa i molta informació de cop, però bé. Super, molt bé. Espero que sigui útil i ens pugui anar bé per les classes. Meleta. Maleta, això ja pots ben dir. Maleta. Adéu. Adéu. Adéu, Brintània. Adéu, Eric, ens veurem. Tenim aquí una persona que ens diu que l'enllaç a les inscripcions no funciona. Perdó, a les jornades. A les No jornades. funciona. Que les inscripcions, si em permeteu, les inscripcions, Víctor, no es fan a través nostre, sinó es fan a través del web del CEFIR específic de plurilingüisme. És allà on ho heu de buscar, però ara que ho dius intentarem posar nosaltres un enllaç al seu, que és tota una plataforma del CEFIR que és una mica, no és gaire amigable, diguéssim, perquè has d'anar buscant i clicant, però ara intentem posar una explicació al nostre web que hi pugueu arribar. D'acord, és que ho teniu enllaçat, però en fer clic a l'enllaç al web del CEFIR arriba a una pàgina que no està disponible, per tant... Que caduque cada cop que cliques. Ah, d'acord, ja m'imagino que serà Víctor, complicat. sí, mira, us he posat l'enllaç aquí i si no, si busqueu simplement formació del professorat GVA, D'acord, ja ho tinc, sí. us apareixerà a la pàgina web del CEFIR i entreu aquí dintre de la pàgina web, cliqueu a formació i us apareixerà l'enllaç que us ha passat just abans. Molt bé, moltes gràcies. I aquí sí que haureu de buscar específicament el curs, però si feu cerca pel títol, per exemple, poseu simplement la paraula CLE, ja us sortiran directament les jornades. Molt bé, La perfecte. inscripció és gratuïta, per cert, no ho havia dit, però evidentment és tot gratuït. Gràcies.